Nova manifestació a Terrassa demanant més oficines bancàries. El tancament de moltes d'elles en els darrers mesos ha fet que només en quedin algunes operatives al centre. Això perjudica sobretot les persones grans, que són qui acostumen encara a utilitzar els serveis bancaris de forma presencial i ara es troben que molts d'ells són exclusivament digitals. Això suma les cues i llargues esperes al carrer que amb el fred de l'hivern es fan més feixugues. Un tancament progressiu de totes les entitats que hi ha als barris, deixant quatre entitats que estan per aquí pel centre, i això dificulta molt la possibilitat de que la gent gran pugui anar a cobrar la seva pensió cada mes, amb la particularitat de que estan fent cues a les portes esperant que els donin la tanda, amb el fred, amb les seves condicions i limitacions, i això no el podem permetre. El Moviment per unes pensions dignes de Terrassa ha convocat una marxa de protesta que ha sortit del Raval de Montserrat amb unes desenes de persones clamant també per unes pensions dignes i perquè les pensions públiques les gestioni una banca pública. O sigui, estem vivint tot un procés que és totalment negatiu per a la gent gran. Des que ha sortit el Covid, tenim cada vegada menys serveis en el tema sanitari i cada vegada menys serveis en el tema bancari. Per tant, nosaltres diem, i no acabarem mai de dir-ho, si tenim pensions públiques, volem banca pública. No tenim per què donar-li negoci a les entitats bancàries privades. La manifestació ha acabat a les portes de l'oficina del BBVA al Portal de Sant Roc, on s'ha confós amb la gent que feia cua al carrer. El Moviment per unes pensions dignes ha anunciat mobilitzacions cada dilluns a 2:15 del matí.